Nosaltres a la nostra publicitat tenim un eslògan que és venem la teva llar com si fos la nostra. Entenc que la venda d'una casa, d'un pis, és una de les transaccions més importants d'una família, d'una persona durant el llarg de la seva vida. I entenc que busqui la màxima confiança en la persona que el representarà i que l'ajudarà en tot aquest procés. Per tant, és importantíssim que puguem transmetre aquesta confiança a les persones i que sàpiguin que fem aquesta feina com si fos casa nostra, amb la mateixa intensitat, amb la mateixa professionalitat que si estiguem venent la nostra casa o la casa d'un familiar o d'un amic.